Hola, sóc en Ramon Alfonseda, exjugador del Barça i actualment sóc el president de l'agrupació de jugadors. Fa unes setmanes van estar aquí a l'Hospital Clínic i van tindre una gran oportunitat que varen gaudir tots amb gent que està ingressada aquí a l'hospital, però que varen poder compartir uns moments d'un partit de futbol entre els Nàpols i el Barça de Champions. Va ser un moment fantàstic, va ser un moment que tots junts vam aportar al màxim perquè fent força des del nostre seient, des d'aquella sala, volien que el nostre equip, el Barça, guanyés. Aquest concepte d'equip, d'esforç que tots volíem transmetre a la pantalla és, crec, el que ens agradaria també transmetre a tots vosaltres que ara esteu aquí a l'hospital. És un concepte d'esforç, és un concepte d'equip i és un concepte, sobretot, perquè vosaltres teniu que guanyar aquest partit. I aquest partit que sapigueu que no esteu sols. Teniu una gent al costat vostre, professionals sanitaris, que cuida de vosaltres, perquè no us falti res. Hola a todos los que estáis ingresados en el Hospital Clínic de Barcelona con el coronavirus. De parte de la Asociación de Veteranos del Barça y lógicamente de mío, os mando un fuerte abrazo y mucho ánimo. Dos cosas. Uno, tenéis que confiar en todos los médicos, enfermeros, toda la gente que está trabajando ahí para vosotros. Y por otra parte, hay momentos en los que a veces pensamos que no tenemos fuerza, pero siempre queda algo. De dentro hay que sacar lo mejor. Ánimo, que això acabarà aviat. Una abraçada a tots. Soc Sergi Barjoan, exjugador del Futbol Club Barcelona. Volem donar-vos les gràcies per aquesta feina, aquesta tasca tan important que esteu fent des de l'Hospital Clínic per intentar ajudar tota aquella gent que ho necessita. Sabem de les dificultats que esteu tinguent, sabem de tot el que us està costant tirar endavant, però la vostra força, la nostra força i la força de tots farà que tot això ho puguem tirar endavant. Esperem veure'ns molt aviat a tots i celebrar que tot això ho hem guanyat. Soy Juan Manuel Asensi, exjugador del Barcelona. Primeramente quisiera mandaros un fuerte abrazo y daros ánimos para que podáis seguir luchando contra esta enfermedad que nos está matando poco a poco a todos. Sobre todo a los sanitarios, de todo corazón, vosotros que estáis ofreciendo todo vuestro apoyo y ayuda a los enfermos, daros mi más sincera enhorabuena y seguir peleando para que todos juntos podamos salir de esta pandemia. Hola, soy Eusebio Sacristán. Desde la agrupación de jugadores del Barça queremos lanzaros un mensaje de ánimo, un mensaje de apoyo, deciros que estamos a vuestro lado. Sabemos que son momentos difíciles, pero está claro que cuanto más confianza y más determinación se tenga, más posibilidades hay de poder superarlos. Así que mucha fuerza, estamos con vosotros.